Són fotografies del barri de la Catedral entre l'any 1905 i el 1958. Es recullen a l'exposició El barri perdut a la Casa dels Entremesos. La zona va patir dos esdeveniments que, segons els comissaris de l'exposició, van fracturar el barri, amb la conseqüent diàspora de veïns. El primer gran canvi va ser la construcció de la Via Laietana, el 1908. Va haver-hi milers de veïns desplaçats de la seva llar, quantitat de negocis tancats, negocis que donaven servei als veïns, clar, per ser transformat en un altre tipus de serveis i un altre tipus de negocis que són els que van vestir la Via Laietana. És a dir, els veïns van marxar, van desaparèixer 2.000 edificis, 10.000 veïns. Per tant, això és un efecte importantíssim sobre la trama urbana i sobretot sobre la trama social. L'altra gran fractura la va provocar el bombardeig per part de l'aviació feixista italiana el 1938 al centre de Barcelona. Va significar, per una banda, ensorrament d'edificis, transformació de carrers, morts, 200 morts en tota la Ciutat Vella, i, evidentment, després de la guerra, aquestes runes que van quedar van servir perquè el nou ajuntament franquista recuperés el projecte de l'obertura de la Gran Via C i tirés pel dret i ensorrés encara més edificis i més carrers, fes desaparèixer carrers com el carrer de la Corríbia, el carrer Sallent, el carrer del Bou de la Plaça Nova, i per tant una nova diàspora de veïns i un nou tancament de comerços, fins a 1.700 veïns que es van desplaçant entre 1940 i 1957. A l'exposició també s'hi mostren maquetes i recreacions virtuals de com era l'aspecte urbanístic abans de les transformacions. Es pot visitar la Casa dels Entremesos fins al 16 d'agost. I després es reobrirà de l'1 al 29 de setembre.